Bé, per presentar el llibre tenim primerament a un dels grans col·laboradors, Joaquim Ferrer, que ens dirigirà ara la paraula. Molt bé. Bona tarda a tothom. Haig de dir que és un goig fer una nova presentació d'aquest llibre avui a l'Ateneu Barcelonès. Potser us ha quedat la informació que donava el vídeo de que en la realització hi hem estat gairebé 6 anys. Han estat 6 anys d'un gran interès en la confecció de les aportacions. Bé, és veritat que vam començar i durant un cert temps vull dir, pot ser la meitat d'aquests sis anys, vam poder comptar amb la direcció d'en Joan Triadú, amb unes reunions a casa seva que tots guardarem en el record. En fi, després la segona etapa, i llarga etapa també, ha estat la direcció d'en Joan Amorós. En Joan Triadú va deixar escrit un pròleg que segurament és un dels darrers papers que va escriure, pròleg per aquest llibre. És un pròleg doncs, que resumeix molt bé el que ell pensava que havia de ser aquest llibre, una eina per explicar al món, per contribuir a explicar al món que existim els catalans. I que no solament existim, sinó que som capaços de fer iniciatives que milloren, que beneficien el conjunt dels pobles, a part de beneficiar-nos a nosaltres mateixos. No? Bé, deixeu-me fer un resum d'aquests 6 anys i concretament del producte que n'ha resultat, del llibre que ja veieu, que està enllestit i que des de fa uns mesos ja volta en la seva edició en català doncs, pel nostre país. No? Tot esperant, com també s'ha dit, altres edicions en altres llengües que ens ajudaran també a vehicular-lo en l'escenari internacional. Com us acabo de dir, el llibre Aportacions Catalanes Universals, el mateix títol, va ser objecte durant un temps d'un cert debat, perquè volíem que reflexés, que reunia iniciatives que sorgien del poble català, però que tenien una destinació que els sobrepassaven, que es projectaven més enllà del que som nosaltres. En fi, això va portar durant un temps que a vegades no se sabia. Hi va haver un temps que dèiem Aportacions Universals Catalanes i finalment ha quedat el títol que ja veieu, que és Aportacions Catalanes que són universals. En aquest pròleg que ara em feia esment d'en Triadú, que hi va posar un títol que és Els catalans en el progrés universal. I aquest pròleg acaba dient Catalunya és portadora d'uns elements històricament actius i humanament vàlids per al progrés universal. La vocació nostra, no solament d'utilitzar les nostres energies per millorar-nos, sinó el clàssic ideal de millorar altres horitzons. Aquestes iniciatives, les aportacions, són catalogades, dèiem, en aquest llibre com aportacions i són descrites sempre, tot explicant en primer lloc l'objecte concret d'aquesta acció en ressò a altres pobles i tot seguint detallant la biografia del protagonista de qui es tracta. La vocació d'aquest llibre és aplegar qualsevol mena d'aportació
hagi sorgit, del camp que hagi sorgit, si s'ha projectat i ha estat un benefici doncs, per a altres pobles. El llibre abraça 1000 anys, abraça els 1000 anys en què el poble català té consciència nacional. El llibre, el lector, és introduït al llibre de les aportacions a través d'una breu història de Catalunya que l'ajuda a recordar o a informar sobre el marc de la nostra història al llarg d'aquests 1000 anys. Aquests 1000 anys, evidentment, el poble de Catalunya hem recorregut diverses etapes. La primera etapa, l'etapa d'independència del segle X a mitjans del XV, doncs és molt representada en aquest llibre, per començar. És a dir, m'agradaria recordar algunes de les aportacions d'aquesta primera etapa. La Pau i Treva d'Oliva, de l'abat Oliva, que significà un fre a la violència a l'època. La Constitució de les Corts Catalanes, segons un tarannà dialogant amb un equilibri de poders, veritable contribució a la cultura política europea. Els Usatges, que aplegaven les nostres normes de dret comú i que foren referent per a altres pobles. El Consolat de Mar, el compendi de les lleis que havien de regir l'activitat marítima i que foren utilitzades arreu d'Europa. La Taula de Canvi, aquell banc municipal creat a Barcelona per a donar seguretat als intercanvis comercials, entre altres. I també en aquesta primera etapa, quan Catalunya va ser independent, del 10 a mitjans del 15, naturalment hi ha les aportacions d'aquell gran monstre, aquella gran força intel·lectual del Ramon Llull, l'Arnau de Vilanova, la proliferació del romànic, això entre moltes altres. Això podríem dir són una mostra de les aportacions que es troben en aquest llibre. Grans aportacions que sorgeixen de la primera etapa de la nostra història. La segona etapa de la nostra història, ja sabeu que està qualificada de molt diverses maneres. No? Durant molt temps l'hem qualificada d'etapa de decadència. Ara està en un cert anàlisi i hi ha gent que no hi està massa d'acord i s'està debatent si ha estat una etapa de decadència o no. Va ser una etapa que oficialment va ser de confederació. Oficialment Catalunya va conviure amb altres pobles amb els altres pobles de la península Ibèrica. És una etapa en què ja va ser difícil iniciatives de caire polític i ja va ser difícil projectar-se a la resta d'Europa. Però malgrat tot, hi ha moltes aportacions, hi ha les aportacions d'en Ramon Sibiuda i Joan Lluís Vives des de la filosofia, de l'Abraham Cresques amb la cartografia, la poesia d'Ausias Marc, Josep de Calassant des de la pedagogia, en Cererols la música, el Francesc Ribalta i el Josep Rivera en la pintura, en Miquel Servet en la medicina, sí, moltíssimes aportacions. Catalunya, a la segona etapa de la seva història, va continuar generant iniciatives. Però, si analitzem una mica a fons, és fàcil de veure que ja no sorgeixen de Catalunya lleis que són també d'abast europeu i no sorgeixen lleis perquè el règim polític que acompanyava la segona etapa de la nostra història ja ens ho feia difícil. Malgrat tot, hi ha aportacions en el llibre de molt considerables. Per exemple, la Concòrdia Farmacèutica de 1511, que és un receptari de l'elaboració de medicaments. La cançó popular del cant dels ocells neix en aquesta segona etapa.
La tercera etapa de la història de Catalunya, ja ho sabeu prou, és la que comença el 1714, és l'etapa de decadència, de dependència. Malgrat tot, en el llibre continuen sorgint iniciatives de vàlua, de qualitat, i que són considerades importants no solament per nosaltres, sinó per la resta d'Europa. Vull citar-ne algunes. L'Antoni de Gimbernat, els metges Antoni de Gimbernat, en Salvai Campillo, el Mateu Orfila, en el món de la medicina, els músics Ferran Sors, Miquel Bernabé Terradellas, o el farmacèutic Francesc Carbonell. El llibre avança i arribem al 19 amb la Revolució Industrial i la Renaixença. És indubtable que hi ha una proliferació, hi ha un increment notable d'aportacions. És evident això. Simplement us citaré uns noms del segle XIX, de gent que fa aportacions que són en el llibre. En Monturiol, en Guimerà, l'Albenis, el pintor Marià Frutony, en Verdaguer, l'Antoni Clavé, l'urbanista de Cerdà, el Jacint Barrau, inventor d'un taler per teixir el vellut, els metges Jaume Ferran, Joaquim Balcells i Josep Salvany. Per tant, doncs, és un període en el que és evident, en el llibre es nota, Catalunya incrementa les possibilitats i l'ambició de respondre als desafiaments de l'època, que són la Revolució Industrial i la Renaixença. Aquell moviment que va començant sent de poetes i historiadors i va acabar sent de tot el poble, la Renaixença. La quarta etapa, el llibre també està molt ben representada, el segle XX, que provisionalment a vegades n'hi hem dit d'etapa de reconstrucció nacional. Ara potser s'escauria més dir reconstrucció nacional o el camí cap a la sobirania, no? El llibre explica molt bé què ha estat en quant a aportacions al segle XX. Us citaré simplement uns noms perquè veieu la quantitat i la qualitat. Bosch i Gimpera, el pare de l'arqueologia moderna, el Lluís Sayer, el de la lluita antituberculosa, el metge Agustí Pedro Pons, el psiquiatre Emili Mira, que des de l'exili doncs va escriure textos que han estat i són fonamentals en el món de la psiquiatria. L'Hermenegild Arruga, els germans Trias i Pujols, el doctor Cleta, el Frederic Duran i Jordà i el Grífols, que en fi, avui omple l'actualitat com una de les empreses més important del món en el seu camp, i una generació de metges que lluiten contra el càncer i que són primeres figures en el món. El llibre recull, em sembla que ja ho he dit, però és bo tornar a insistir, recull aportacions de tots els camps, tant de la ciència, en fi, de la cultura en el sentit més ampli, noves tecnologies, la medicina, i tots els camps. M'agradaria encara citar-ne uns quants més d'aquesta etapa del segle XX. Del món de la cultura, de la música, hi ha l'aportació d'en Robert Gerard, del Jordi Savall, que és un contemporani, d'en Llach, d'en Raimon, d'en Serrat, de la Maria del Mar Bonet, d'en Ramon Margalef, que va ser el pare de l'ecologia en el món, el catedràtic Ramon Margalef, que ens va deixar no fa pas gaires anys.
pintors com l'Antoni Tàpies, en Miró, el Salvador Dalí, escultors com el Pau Gargallo, escultors com el Subirats, el Pablo Picasso, que sempre havia dit que tot el que sé ho he après a Horta de Sant Joan, a la Terra Alta. És per això que té un lloc doncs, molt lògic, molt legítim en aquest llibre. El Grau Garriga, la Margarida Xirgo, que va revolucionar el teatre a l'Amèrica Llatina, la Mercè Rodoreda, en Pau Casals, que l'acabem de veure fa una estona. A part de tota aquesta muntanya de noms i molts més que són en el llibre, fins a 223, el llibre recull també, llegeixo, les aportacions clarament col·lectives, la realització dels Jocs Olímpics de Barcelona, que van ser qualificats els millors de l'era moderna, la institució esportiva del Barça i en general del fenomen esportiu a Catalunya i les escoles de negoci catalanes valorades entre les millors del món. Bé, en definitiva, per concloure aquestes paraules, tornar a dir que pels que hem tingut el goig de col·laborar en la seva redacció, a l'equip, que durant 6 anys hi hem esmerçat doncs, les nostres energies, ha estat un honor poder-ho fer, i ha estat un honor perquè ha estat fet, i així ho oferim, amb l'objectiu de que sigui una eina que ens ajudi, com deia també el vídeo, doncs, a fer un pas endavant, a fer un pas endavant per col·locar-nos millor, per seguir la nostra vocació, que és la de fer aportacions per a millorar la terra catalana i per millorar també la humanitat. Aquesta ha estat, aquesta és la vocació de l'equip que ha redactat aquest llibre i aquesta és la vocació amb la qual el presentem i recomanem que sigui utilitzat com a eina per fer justament això que, deia, que ens deien fa una estona que jo acabo de recordar. Gràcies. Moltes gràcies, Joaquim Ferrer. Una de les aportacions que no fa exactament el llibre és la de gent com la que m'acompanyen a la taula, perquè gran part de la projecció es deu amb un fonament d'un activisme i d'una dedicació extraordinària a la cultura i a la cultura com a política, en termes generals. Joaquim Ferrer és un dels exemples destacats, gràcies. I després també el Joan Amorós, que és un miracle que també hagi tingut temps per ser director de l'obra. I per tant, ens dirigirà la paraula. Bé, moltíssimes gràcies per ser aquí entre nosaltres. La veritat és que aquest llibre fa molt de temps. No sé, alguns de vosaltres doncs, us recordareu que vam muntar allò que vam batejar amb el nom d'Eurocongrés 2000 i allà doncs, ja a l'any 2003 ja vam començar a dir, escolta, hauríem de fer aquest llibre, no? I com que també això, almenys a mi, personalment, se m'ha barrejat en tot això del corredor mediterrani i una cosa i l'altra, doncs aquest llibre ha anat una mica batzegades, no? I encara recordo quan vaig parlar amb el Joan Triadú per dir-li, escolta, què et sembla si féssim aquest llibre, no? I el Joan Triadú de seguida va sintonitzar, ell ja era gran i com ha dit abans el Joaquim Ferrer, doncs a casa seva ens vam anar reunint tot un grup. Després la veritat és que en la segona etapa s'han incorporat més gent en aquest llibre, que l'han enriquit. I de fet, doncs, malgrat el mal de caps que ha portat fer aquest llibre, perquè penseu que, per exemple, aquest llibre té gairebé 1.000 il·lustracions. Aconseguir aquestes 1.000 il·lustracions no en teniu ni idea. Vull dir, és una cosa increïble. Perquè, a més, si jo haguéssim donat amb una agència per fer-ho, ens hagués cobrat 100, 150 euros, 200 euros per cada il·lustració, però jo va així, De tal manera que aquí observareu que, per exemple, doncs en Dalí,
o algun altre d'aquests pintors rellevants, doncs només tenen un quadre, el Tàpies o així, perquè és que ens volien cobrar un dineral que al final vam dir, escolta tu, posem només això, perquè és clar, hi ha l'esgai aquest que cobra per cada d'això, no? Si no tens la cessió dels autors, no? Clar, doncs ara imagineu-vos la feina que hem tingut aquí d'anar a tustar porta per porta per aconseguir que ens cedissin les il·lustracions. Malgrat tot, hi ha algunes que no hi ha hagut manera, i aquestes hem hagut de pagar-les, no? Però és clar, penseu que aquest llibre l'estem fent tots, com ja s'ha insinuat, doncs purament per amor al país, aquí tots els que treballem amb això, com us podeu imaginar, no ens hi guanyem la vida ni molt menys, i aquest llibre purament el que pretenem és que sigui una eina, per una banda, per crear autoestima entre els catalans, que bona falta ens fa, perquè vull dir, la situació, ja sé que ara, doncs, vull dir, ara mateix el Joaquim Ferrer ha dit el camí cap al sobiranisme, doncs a veure si és veritat, no? Perquè vull dir, ja ha de posar el coll amb aquestes coses. I a vegades la sensació que un té és que el coll no s'hi posa prou, no? I sobretot no s'hi posa generositat a vegades, no? Que això és molt important, no? Posar generositat amb les coses i procurar, doncs, que aquí tothom pugui tenir la participació que li correspon, no? En definitiva, doncs, aquest llibre el vam començar a treballar, no ho sé, jo me'n recordo ben bé, però em sembla que hi va ser el 2008 o el 2009, no me'n recordo molt bé. I vam anar treballant i a casa del Joan Triadú jo crec que vam arribar fins a unes 140 aportacions. Jo recordo que li dèiem al Joan Triadú, escolta, ens has de fer una introducció. I sempre deia, home, el vull veure una mica més acabat jo aquest llibre, no? Però al final vam tenir la gran sort de que ens la va fer. I al cap de 8 dies o 10 es va morir. O sigui que realment deu ser probablement un dels seus escrits pòstums. Parlant amb el seu fill, sembla que va fer encara un altre article, però si aquest no és el pòstum, és el que hi ha abans del pòstum, diguéssim. No? I a més és una introducció que us recomano que la llegiu perquè és preciosa. I realment és extraordinària. No? I després doncs, vam interrompre per culpa del govern espanyol, perquè vull dir, amb la feinada que vam tenir amb això del corredor mediterrani, que no hi havia manera, doncs la veritat és que ho vam deixar parat per poder treballar a fons per aconseguir el corredor mediterrani s'incorporés a la xarxa central transeuropea, cosa que no volien. I aquí, esclar, hi ha unes batalles campals terribles i ens n'hem sortit. No? Ara falta que després això es vagi fent, però vull dir que després ho vam tornar a reemprendre, deu fer un parell d'anys i mig, perquè vam dir, home, el procés que està vivint Catalunya val la pena que tinguem aquest llibre a punt, no? Nosaltres aquest llibre, sobretot, a part de l'autoestima, sobretot el fem per demostrar que Catalunya és una gran nació, perquè creieu-me, ho és. Fent aquest llibre te n'adones que és una nació impressionant. El que passa que en moltes coses a vegades sembla que hàgim decidit mig suïcidar-nos, no?, com a nació, amb una natalitat baixíssima, que la paguem caríssima, no? I, en fi, tot això fa que tinguem les dificultats que tenim per tirar endavant amb aquella gràfica, no? Patacades per aquí, per allà. Sort en tenim de que sempre hem tingut una generació anterior en qui ens hem pogut emmirallar. Perquè us penseu que els homes de la Renaixença, si no haguéssim tingut un segle d'esplendor a l'edat mitjana hagués sorgit, probablement no hagués sorgit la Renaixença. I ara encara estem visquent de la Renaixença. I ara és quan hem de fer un pas endavant important. La nostra generació l'ha de fer, com sigui. I sembla que més o menys ho tenim encarrilat, però vull dir que ara tenim aquí molta feina i molta necessitat de posar-hi el coll. No? I llavors aquest llibre, una de les coses que vol fer és contribuir a fer conèixer al món que realment Catalunya és una gran nació. I que no és una regió d'Espanya d'aquelles que tenim allà en un racó, i que, escolta, com que són rics, doncs el que volen és separar-se d'Espanya perquè no sé què. No, Catalunya és una gran nació i aquest llibre volem que vagi a parar a tots els mitjans de comunicació d'arreu del món més importants. Els anirem a portar personalment, anirem a portar-ho a la Casa Blanca, anirem a portar-ho a la ONU, a la UNESCO, al Parlament Europeu, a la Comissió Europea, al Consell de Ministres, a tots els governs més importants de la Unió Europea, evidentment als Estats Units hi anirem i també a algun país
probablement de l'Amèrica Llatina, probablement també anirem a Israel, algun altre país de per aquí, però el que volem sobretot és que en el moment en què realment el nostre poble doni el cop de puny sobre la taula que ha de donar, hi hagi un llibre que en els que han de prendre una determinació per reconèixer el fet nacional català i la independència, doncs sàpiguen que aquest país realment és això. No és un invent de quatre xalabrats, no. És un gran país que ve des d'èpoques, com ha dit abans el Joaquim Ferrer, des de l'edat mitjana profunda, no? Per tant, aquest és un dels grans objectius del llibre. I per això estem fent una edició que ja l'hem fet en català, que la feinada que hem tingut per poder-lo treure el tricentenari, perquè, escolteu, la vam presentar al Palau de la Generalitat el 18 de desembre, una mica més ja no hi arribem, no? Però afortunadament vam poder-lo tenir. Hem de donar les gràcies, jo crec, però molt, molt i molt, a l'Editorial Pagès, que avui no ha pogut ser aquí, a Lluís Pagès, perquè probablement, si ho haguéssim fet amb un altre editorial, els maldecaps que haguéssim tingut, perquè us he de dir amb tota franquesa que el llibre no l'hem acabat de pagar ni de lluny. Sabeu quant ens costa fer aquest llibre? Comptant la distribució, ens costa 235.000 euros. No tenim ni una subvenció per fer aquest llibre. L'estem subvencionant amb les vendes que fem, que a més aquest llibre no va a les llibreries, és un llibre de regal, i ara l'estem col·locant a 60 euros perquè penseu que aquest llibre, bé, si aquest llibre s'hagués de vendre a la llibreria, potser em valdria 200 euros, no ho sé, o 150, no tinc ni idea, no? Però nosaltres, com que no hi volem guanyar res, volem simplement cobrir despeses, doncs hem quedat amb 60 euros, que això ens permet, dels 6.000, 7.000 llibres que farem, doncs amb venent la meitat, l'altra meitat la podem regalar arreu del món. Això és el que pretenem. Perquè amb l'edició catalana, ara n'hem fet, em sembla que eren 3.300 o 3.400, potser en farem algun més perquè sembla que ens en caldrà alguns menys ara quan fem les altres edicions. Llavors en anglès en volem fer 1.800 o 2.000 perquè vagi per tot arreu i després farem també una edició en francès més reduïda, 450, 500, i també en fem una en castellà, sobretot per Mèxic i per altres llocs de Sud-amèrica, perquè veritablement doncs, també ens recolzin el moment en què ens han de recolzar. No? Això és una mica l'objectiu fonamental del llibre. A part de crear autoestima entre els catalans, doncs, l'altre gran objectiu és aquest. No? Llavors, aquí hi hem treballat tot un conjunt de gent. Aquí no, suposo que en el vídeo més o menys s'ha vist, no? Però el Xavier Bada, que no sé si és aquí entre nosaltres, el Pere Baltà, l'Enric Cirici, que segur que està per aquí, perquè abans l'he saludat, el Jaume Comelles, la Maria Costa, de la Catalunya Nord. Penseu que de la Catalunya Nord hi ha de l'ordre de 6 o 7 aportacions, no? Entre la qual el Francesc Aragó, per exemple, no? I també hi surten el llibre. I després doncs, també el Joaquim Ferrer, per suposat, l'Antoni Grivé, el Ramon Mir, que ha fet la portada, que després suposo que us la pot explicar ell, però és una portada molt maca aquesta portada, perquè ell diu, he vist Catalunya com un país amb ebullició, que realment lo que és un país amb una capacitat de creació increïble. I aquest magma que l'amic Mir ha ideat és el que surt a la portada del llibre, sabeu? Després el Jaume Pere Arnau, que no sé si està per aquí, el Víctor Pou, no sé si ha pogut venir, el Francesc Roca, que és una mena d'enciclopèdia que ho sap tot, el Francesc Roca sap tot el que han fet els catalans fora de Catalunya, vull dir, és un home increïble, no? I el Ros Marvà i l'Armand Sant Mamet, que també sé que està per aquí perquè hem estat mirant lo de l'edició en castellà, que la tenim ja bastant avançada, doncs tots aquests són els que hem treballat per fer aquest llibre, I, malgrat les dificultats que n'hem tingut moltes, també ens ho hem passat bé, aquesta és la veritat. No? Llavors, hi ha un altre apartat en el llibre, a part del resum d'història i de les aportacions, al final,
que és l'opinió de tota una sèrie de prohoms que ocupen un lloc determinant en la societat civil catalana actual. I aquí doncs, hi ha des d'opinions doncs, de presidents de cambres de comerç, del president del Barça, del president de l'Espanyol, perquè no sigui dit, evidentment, i després doncs, de les universitats, els rectors de les universitats, els secretaris generals dels sindicats, els presidents de les patronals, en fi, els presidents o els degans dels col·legis professionals, en fi, i després l'Església. També hi ha l'opinió del pare abat de Montserrat, per exemple. No? Bé, vull dir que aquí hem mirat d'agafar una mica i fixeu-vos bé, també el president del Banc de Sabadell i el president de la Caixa. Això també ens han donat l'opinió. Bé, ho dic perquè doncs, al final ens ha semblat que valia la pena que aquest llibre va per tot arreu del món, doncs que vegin que a darrere del llibre també hi ha una societat civil actual que amb totes les seves figures doncs, estan al darrere de... he pensat en pagar aquest telèfon. Estan doncs, al darrere del procés doncs, de recuperació nacional de Catalunya. Bé, llavors aquí el tema que jo us volia sobretot demanar és que ens ajudeu a fer difusió del llibre. No? Aquest llibre no va a les llibreries, ho he dit abans, entre altres coses perquè alguns dels drets de les il·lustracions que hi ha aquí, si el venguéssim a les llibreries, potser hauríem de pagar una quantitat important. No? I aquesta és una de les raons per les quals de moment no hi va. Ara, és possible que més endavant doncs, potser l'editorial Pagès s'aventuri pel seu compte doncs, a tirar-ho endavant i si ha de pagar més drets, doncs ja els pagaran ells. No? Ara, tal com està la cosa, la versió catalana doncs, ja la teniu a les vostres mans. La versió castellana està acabada la traducció, però està en procés de revisió. La versió francesa està també acabada i en procés de revisió. La versió anglesa encara no està acabada del tot, és la que més ens interessa. Ha de ser una versió esplèndida, sense ni cap falla de cap mena, que es vegi que és un anglès doncs, acadèmic. I la idea que tenim és que a primers de juny iniciarem tot un periple per presentar aquest llibre amb aquestes edicions. La idea és fer un gran acte a Brussel·les, que ja us avisarem, per presentar això, el que convidarem a totes les ambaixades a Brussel·les, evidentment, potser és de les ciutats del món, no sé si Washington potser la supera, no ho sé, però és la ciutat del món que té més representacions d'estats de per tot arreu. Per tant, és un lloc que val la pena doncs, de fer el màxim ressò. I intentarem fer un acte potent amb l'ajuda de tots a Brussel·les i després els farem doncs, a Londres, a París, a per tot arreu. Anirem a Berlín, anirem per tot arreu, a Roma, a la ciutat del Vaticà, evidentment, també li portarem en el Sant Pare perquè doncs, sàpiga el que és Catalunya. No? I, de fet, diguéssim, això, la idea és acabar tot aquest periple a ser possible abans del 27S. Perquè, d'alguna manera, doncs, el moment en què el 27S esperem que hi hagi un resultat doncs, com el que voldríem que fos, doncs aquest llibre hagi tingut, encara que sigui una gota d'aigua dins de l'oceà, però hagi servit d'alguna manera per apuntalar aquest procés, diguéssim, en què aquest país nostre es troba immers. No? La veritat és que aquest país és un país que és un país de miracle, jo sempre ho he dit, no? Vull dir, perquè és un país que realment totes les estadístiques agudis a per haver li haurien declarat la defunció en aquest país. Però, en canvi, és un país que doncs, segueix tirant. Vull dir, és un país que és capaç d'absorbir gent que ve de per tot arreu, d'incorporar-la i de fer-la seva. No? És clar, penseu que amb la nacionalitat que té Catalunya en aquests últims anys,
Ara, si no haguéssim tingut ni un immigrant, jo crec que no arribaríem ni 2 milions de persones, no? I som 7,5. Aquesta és la realitat. Penseu que als anys 30 érem 2 milions. La gent, a base de tenir un fill, dos fills, no es fa créixer un país. Llavors, tot el creixement de Catalunya és un país d'al·luvió, és un país d'immigració. Per això també té l'avantatge de que els que venen són gent que han pres una determinació de millorar la seva vida, no? I això, doncs, probablement també ens ajuda, doncs, a ser un país creatiu i un país que, precisament, degut a aquesta amalgama de gent que som, hi ha una aportació que ho he posat com a exemple, no? Com un país que és capaç, doncs, d'absorbir gent de per tot arreu sense que hi hagi cap problema rellevant, no? I d'alguna manera, doncs, entre tots fent endavant Catalunya, no? Jo crec que això és un reconeixement que inclús en el llibre ho posem en un lloc determinat, retem homenatge no només a la gent autòctona, sinó a tanta i tanta gent que ha vingut per tot arreu a incorporar-se en aquest projecte de Catalunya, no? I això, diguéssim, tota aquesta empenta d'aquesta gent és la que ens ha permès, doncs, ser tan creatius i fer totes aquestes coses. Però, clar, aquests personatges que ha esmentat el Joaquim Ferrer és la punta de l'iceberg, però sota hi ha tota una sèrie de gent que ha treballat i que ha fet tot això, que ha fet possible tot això. Clar, surten aportacions que quan les hem fet ens hem quedat. Per exemple, jo ho vaig dir l'altre dia, no? El calendari que estem fent servir, calendari cristià, es va adoptar per primera vegada a Catalunya i després ha anat escampant per arreu del món. L'any 1180, un arquebisbe que es deia Viladamuls, de Tarragona, probablement pel fet que el nostre comte Reis els ha sigut una reconquesta franca, encara, diguéssim, dataven els anys en funció del regnat dels Reis de França, poso que això devia tenir alguna influència, doncs van dir, home, escolta, en lloc d'anar canviant cada any, si és l'any 1 o l'any 2 del rei no sé què, doncs per què no busquem un referent, no? I es va buscar com a referent l'any de naixement de Crist, que en aquella època ja feia alguns, ja feia un parell o 200 o 300 anys que més o menys ja se sabia aproximadament quan havia estat, no? I llavors, doncs, a partir d'aquí, això, aquest calendari s'ha escampat per tot arreu. Després, el fax. És un invent català dels anys 30. Dels anys 30. El que passa que, esclar, aquest home va ser un home represaliat, com sempre, vull dir, perquè, esclar, en aquell llibre, una de les coses que es veu, i en aquell gràfic també ja es veia, és les patacades que rep Catalunya, perquè, és clar, hi ha hagut molta gent que s'ha exiliat, o molta gent que després els hi van aturar molts dels projectes que teníem en marxa, no? I després també moltes vegades que no hem pogut donar-hi importància. El telescopi és un invent català. Fixeu-vos, els germans aquests Lippershey, que són els que ho van patentar a Holanda, ho van patentar a resultes de que un tal Joan Roget, 15 anys abans, havia inventat el que ell en deia l'ullera de llarga vista. I llavors aquest home, doncs, en va col·locar uns quants, i un de les persones que li va adquirir se'l va vendre, va anar a parar en mans d'uns alemanys, llavors van dir, ostres, això és una bona cosa, tu, és un invent, això. Però com que no hi entenien en fer lents, ho van dir, doncs, escolta, passem amb aquests holandesos que en saben. I aquests holandesos es van aprofitar de l'invent i el van patentar ells. Però, de fet, un tal Joan Roget, i això està estudiat per un tal Nick Pelling, que és un historiador anglès, per tant, no ho diem nosaltres, no? Doncs sembla gairebé evident que és un invent nostre, no? Com el motor de reacció. El motor de reacció és un invent de l'any 1917 per part del senyor de Casanova Danés, de la Farga Casanova. O sigui, aquest home va ser el que va inventar el motor de reacció i el reconeixement el té inclús
en el museu que té la NASA als Estats Units. Aquest senyor té una sala permanent com a reconeixement. I fixeu-vos si és curiós. Aquest home tenia amistats a França, els plànols els va deixar amb uns francesos, quan van entrar els nazis se'n van apoderar dels plànols i les bombes B1 que llançaven sobre Londres, el motor estava inspirat amb el motor del Casanova danès. Ell se'n va adonar quan va caure una bomba d'aquestes que no va explotar a Londres i els diaris de Londres van publicar l'esquema, diu, ostres, aquest és el bimotor. Fixeu-vos com van les coses. No? Bé, he volgut posar només alguns exemples de moltes de les coses que trobareu, perquè hi ha moltes més coses. En el camp de l'automoció, per exemple, el servofre és un invent català dels cotxes. El motor, diguéssim, d'alumini dels avions, el primer que es va fer, també es va fer aquí a Catalunya, per part de l'Hispano-Suïssa. I així es trobarien moltíssimes coses que les trobareu en el llibre, que són realment curiositats, però curiositats les que vulgueu. Per exemple, la guitarra, tant que es diu que si la guitarra és espanyola, és un invent català. La forquilla també és un invent català. I així es trobaríem moltes i moltes coses que les veureu si llegiu el llibre amb una mica de deteniment. No? En fi, jo us he volgut dir aquestes quatre coses per entusiasmar-vos una mica i per demanar-vos doncs, que en feu tota la propaganda possible. Nosaltres doncs, tenim la seu aquí a la Via Laietana 39, al Col·legi d'Enginyers. Llavors, qualsevol persona que estigui interessada, que és allà on tenim la seu de la Fundació, que és la que ha fet el llibre, no? O ha xuplugat, diguéssim, l'edició del llibre, doncs, tots els que vulgueu, doncs, aquí, ja ho sabeu, per altra banda, crec que a fora doncs, hi ha butlletes per poder, els que estigueu interessats, doncs, si ara no tenim llibres aquí, per demanar-los, i us podeu passar a recollir com vulgueu, no? En fi, jo voldria acabar fent un cant doncs, d'optimisme, malgrat la situació actual, no? Perquè aquest país, que repeteixo, viu de miracle, doncs jo crec que un miracle més sempre tenim dret a esperar-lo, no? Ara ens hi hem de posar una mica entre tots, no? I estic segur que serem capaços de fer-ho. I probablement, doncs, d'aquí, no ho sé si un any, dos anys, tres anys, si ens tornem a veure en aquesta sala, ens podrem veure, diguéssim, amb una Catalunya plenament independent. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan Amorós. És un veritable satisfacció presentar un llibre com aquest a l'Ateneu, doble satisfacció pel ara se n'ha resumit, és difícil resumir, en poques paraules el contingut, i després perquè en la Junta de l'Ateneu tenim dos dels actius col·laboradors de l'obra, l'Enric Siris i el Ramon Mir, i per tant doncs, una part de la casa també està en aquesta obra. Se'ns ha dit que serà una obra que projectarem, que el país projectarà en les instàncies internacionals. Espero que estiguem preparats per contrarrestar alguna crítica en el llibre, entre altres que haguem contribuït al país a la desforestació del món. Per el gruix del llibre, de la quantitat. Bé, bromes a part, un llibre impressionant. Jo, com a breu comentari, me l'he mirat, és difícil de llegir-lo amb deteniment, si no has col·laborat en la seva construcció, però me l'he mirat i la llista és impressionant i moltes de les aportacions que no estan dites aquí, però que són importantíssimes. L'Ildefons Cerdà,
l'inventor de l'urbanisme modern, posem ara, però no, és que n'hi ha tants que no val la pena de seguir amb aquesta llista. A mi em sembla que hi ha un tema que s'ha repetit en aquesta presentació que és interessant, no? Aquesta de dir pugem l'autoestima. Això és una cosa que de tant en tant a Catalunya necessitem, i la necessitem per la gràfica aquella. Aquella gràfica sortia en el vídeo aquest de presentació i que ara s'ha fet referència. Home, és una gràfica, s'ha dit, jo coincideixo amb l'Amorós, amb el concepte de miracle, l'he repetit en diverses ocasions, és un país miraculós. Jo, ara que s'ha fet el centenari de la Mancomunitat, que un país com aquest, en un moment com aquell, hagi donat un Prat de la Riba, és un veritable miracle. És un miracle que no es repeteix en la perifèria europea amb aquesta densitat. Poso un exemple, no? Però bé, país miraculós, ja m'entenen, en el sentit que ho diem, i que ha rebut molt, i per tant necessitem aquestes injeccions d'autoestima, que per altra banda no hauríem de necessitar. No hauríem de necessitar, i veient aquesta llista hauríem de ser un país normal amb un potencial de sobirania pròpia absolutament normalitzat o per sobre del llistó amb altres països europeus, i no dic del món, sinó simplement europeus, i per tant no ens hauria d'estranyar, doncs, que Catalunya, potser sí que ens hauria d'estranyar pel potencial demogràfic, pel tamany, però que tingui, doncs, el propietari que posa en marxa el Moulin Rouge de París, posem pel cas, etcètera, no? Bé, no ens hauria d'estranyar, però ens estranya, i encara ens ho mirem amb aquesta idea de sorpresa i d'orgull, d'un cert orgull, per aquests motius. La segona cosa que inspira el llibre, i em sembla que és això tan o més important que aquest orgull legítim, és el sentiment de permanència. El sentiment de permanència és un sentiment que a vegades, amb raó, l'identifiquem amb un món institucional determinat, amb un món legal, amb el record d'aquest món, amb la voluntat de no perdre la petja, etcètera, etcètera. Però jo penso que això, que és importantíssim, seria molt menys important si no hi hagués un país al darrere. I aquest llibre demostra que el país és un país fet importantíssim, s'ha dit, l'aportació dels metges en el món fins als nostres mateixos dies, però ja des de l'edat mitjana, sobretot en el 18 i a partir del 18, amb una florida extraordinària. Però, bé, tots els camps que s'han dit en aquest, jo penso que això és l'important, que sigui un país que des del món de la cuina fins al de l'esport, el món de la ciència, de la cultura, de les diferents branques artístiques, del pensament, de la pedagogia, etcètera, etcètera, està al darrere d'un projecte que pot esdevenir polític, que està intentant ser polític per sota i per sobre de les repressions, etcètera, dels intents, allò que deia el Benet, de genocidi cultural, etcètera, de tot això. I per tant, jo penso que el llibre aquest és important per aquest fet, per la qualitat, per la universalitat i per la permanència interior. I sense aquesta permanència interior, tot el que puguem fer políticament es devaluaria, no es devaluarà, però es devaluaria si fos tot només fruit d'un voluntarisme polític que en una generació determinada pot arribar a fer, que no ho ha fet, i en canvi estem confiats en aquest sentit, perquè si no és ara serà d'aquí 5 minuts, si no és d'aquí 5 minuts d'aquí 10, però darrere hi ha un gruix de país que és el que pot fer somiar amb el resultat d'una transformació nacional, institucional, política, però sobretot humana, sobretot de densitat,
i aquesta densitat no es perd, quan darrere hi ha aquestes extraordinàries aportacions. I com deia abans, aquestes aportacions, fruit ara el tenim d'activistes, i jo penso que aquests activistes, juntament amb alguns mecenes, haurien hagut de tenir potser també una veu important, perquè han sigut l'ànima que ha permès resistir amb totes les malvestats que hi han pogut haver i que permeten que no perdem el record històric d'aquest fet. Per tant, jo vull felicitar en aquest sentit en els promotors, en els col·laboradors, en els difusors, etc., d'una iniciativa que, d'una manera o altra, és el retrat del que és el nostre país, tant amb el que diu com amb la intenció com s'ha realitzat, com amb el projecte que mira cap al futur. Per tant, moltes gràcies i molt bona nit.